Bé, jo vinc a explicar Som Energia, el que passa que després de veure, escoltant Dirk i que expliqui EcoPower, clar, bé, costa, no? D'alguna manera fa una mica de vergonya explicar un projecte que neix tot just fa 14 mesos o una mica més d'un any, però el que està clar és que EcoPower i totes les altres cooperatives que hi ha a Europa existents, que ha comentat en Dirk, són les que han estat un exemple per impulsar que Som Energia sorgís aquí a Catalunya, no? D'en Dirk, el primer exemple que he fet és deixar-me barba, aviam si també se m'empalta alguna cosa d'aquesta feina que han fet durant 20 anys. El que és cert és que doncs veient els exemples que hi havia a Europa i gràcies a la perseverància d'en Heisberg, que també està aquí, que va portar aquesta idea a Catalunya, doncs Som Energia va néixer a Catalunya el desembre del 2010. No? Entenem que, i després de veure la pel·lícula que hi ha hagut abans, la motivació perquè una iniciativa com Som Energia, EcoPower i totes les que hi ha, ha de néixer, respon a moltes premisses. No? Abans en Sherp comentava que no només és el CO2, sinó que hi ha moltes altres problemàtiques que ens obliguen a apostar per les energies renovables, a apostar per un model basat 100% per l'energia renovable, i això és el que porta doncs, que al desembre del 2010 un grup de persones decidíssim constituir Som Energia, en aquest cas a Girona, perquè era d'on sorgia principalment la idea, i va ser el desembre del 2010 que comencem a caminar emulant aquest exemple d'EcoPower, d'Enercop i de tantes altres experiències que a Europa han demostrat que tenen èxit, i aquí, a Espanya i a Catalunya, al cap de 19 anys que es fundés EcoPower, arribava la primera experiència. No? D'alguna manera, va ser aquí com va néixer tot el projecte de Som Energia, amb principalment 3 objectius. N'hi ha molts més, però per resumir, principalment és el de generar aquest moviment social per un canvi de model energètic, per un model que es basi principalment en energies renovables, en l'eficiència energètica i la reducció de consum i la participació de la ciutadania, que jo crec que aquesta jornada d'avui, veient el programa, el que vol remarcar és aquest paper que hem de tenir les persones per exigir aquest canvi de model i fer-ho d'alguna manera, fer-ho generant que com a consumidors fer una demanda d'energia verda, no? De reclamar al mercat o al sistema que com a consumidors que volem un canvi de model volem consumir només energia verda. I per altra banda també amb l'objectiu de col·lectivament poder augmentar cada dia la generació d'energia verda que hi ha al nostre país, no? Al sistema. D'alguna manera aquests 3 objectius són els que ens han portat a pagar a la pantalla, està bé? És per estalviar energia. I d'alguna manera és això la proposta que ofereix o proposa Som Energia a les persones que s'hi adhereixen, i principalment el que vol ser és aquesta eina activa que individualment, jo que també porto força anys intentant promoure les energies renovables, potser individualment ens sentim petitets i que costa tirar endavant una iniciativa, doncs que Som Energia pugui ser aquesta eina activa que com a persona et sentis, t'aixequis del sofà d'alguna manera i diguis, escolta'm, jo formo part d'aquest canvi i jo vull promoure aquest canvi de model energètic. D'acord? I el que us comentava abans, també, per tant, si volem fer augmentar la demanda d'energia verda, el que Som Energia vol oferir als seus socis i sòcies és una alternativa de consum, vol dir que puguin comprar electricitat a Som Energia amb el coneixement que és energia d'origen renovable o certificada d'origen renovable. A més, per què diem consum responsable? Perquè darrere de la companyia elèctrica que tenim és la nostra cooperativa amb una altra sèrie de valors i d'objectius que les companyies convencionals. Per altra banda, també el fet de potenciar nous projectes, no només ens volem quedar en fer una demanda de l'energia verda que ja es produeix, sinó d'entre tots i totes poder fer més energia, per tant tirar nous projectes endavant, perquè també un dels grans motors, o crec que un de les ànimes de la cooperativa és aquest objectiu de generar tot, en un futur, poder generar tot el que consumim com a cooperativistes, o sigui, els membres de la cooperativa. D'alguna manera replicar
en el funcionament o en la mateixa cooperativa aquest model 100% renovable i aquesta autosuficiència energètica. Però fer-ho, a més, els nous projectes, fer-los amb la participació econòmica com a inversió, com a alternativa d'inversió responsable dels socis i sòcies. I per tant, ara fa ben poc, fa una setmana, hem obert ja la possibilitat de fer inversió a Som Energia per desenvolupar projectes, però ja en parlarem més endavant. D'acord? Volia fer una mica un repàs d'aquesta curta història comparada amb EcoPower de Som Energia, que s'inicia, com us deia, a partir d'un holandès que arriba a Catalunya i troba que aquí hi ha un desert en aquestes iniciatives i comença a buscar qui podia donar-li un cop de mà per tirar-la endavant. Apareixem altres persones i finalment al desembre, com us deia, es va constituir. El desembre del 2010. Per tant, la vida de Som Energia comença l'any passat, comença el 2011, i principalment la primera tasca i feina intensa que vam fer era poder oferir aquesta electricitat verda als membres de la cooperativa, per tant esdevenir comercialitzadora elèctrica, i això vam poder fer el salt que en diem, o sigui, poder oferir aquest servei a l'octubre de l'any passat, per tant no fa 6 mesos encara, d'acord? Tot i això ja és una gran fita per nosaltres, vull dir que crec que estem fent feina i estem donant resposta a allò que ens havíem proposat, per tant, amb això sí que ens podem sentir orgullosos. Una altra cosa és que encara queda moltíssima feina per fer. El fet és que tot seguit el que vam també és estar treballant amb la implantació de nous projectes, de fer projectes propis de la cooperativa, i va ser el març d'aquest any que hem pogut connectar la primera planta fotovoltaica de connexió a xarxa. Per tant, ja està la cooperativa generant electricitat verda, això fa tot just un mes i mig, i finalment ara el que darrerament com a fet destacable és fer l'assemblea general, la primera assemblea general ordinària de la cooperativa, el primer any de vida, fer un tancament, i en aquesta assemblea general aprovar les condicions per obrir la possibilitat d'invertir a Som Energia per desenvolupar projectes. Això és el que us comentava, que fa ben poc, fa una setmana que hem començat a desenvolupar-ho. Tot això el que ens ha portat, aquesta tasca de treball i de difusió, principalment, a més, gràcies a l'esforç voluntari de moltíssimes persones que creuen en el projecte i que es dediquen a fer difusió entre familiars, amics, gent del municipi, a través de xerrades, del boca a orella, doncs ha permès que Som Energia hagi anat creixent en nombre de socis considerablement, vull dir que totes les nostres previsions que teníem a l'inici han estat superades, i he posat aquesta gràfica perquè és destacable el fet que el ritme de creixement, que no deixava de ser interessant fins a l'octubre de l'any passat, en el moment que la cooperativa ofereix un servei de comercialització, un servei cap als socis, hi ha un increment de l'interès per formar part de la cooperativa, com es veu directament a la gràfica. Per tant, també creiem que ara el fet de també crear un nou servei, que és el de l'alternativa d'inversió, hauria de comportar també més persones interessades en la cooperativa. És important entendre que la cooperativa, perquè es consolidi, també ha d'aconseguir una solidesa, una massa social important, perquè ens estem enfrontant a un món complex i és interessant que hi hagi quanta més gent s'animi a formar part com a soci, millor, per poder consolidar com a mínim la cooperativa i que tiri endavant els seus projectes. Pel que fa a la producció elèctrica o al mercat elèctric, Som Energia, per tant, es posiciona als dos extrems del sistema elèctric, que és en la producció i en la comercialització i en la venda d'energia als consumidors, amb l'objectiu central d'arribar a generar tant com el que comercialitzem, tot el que consumim. D'acord? Una mica entrarem en la part de comercialització. L'aspecte diferenciador de la cooperativa com a comercialitzadora, doncs principalment és la seva
figura jurídica, una cooperativa, no una empresa de capital, que és una cooperativa sense ànim de lucre. Per tant, el que busca és que si generen beneficis, perquè hem d'aconseguir que les activitats econòmiques siguin rendibles i generin beneficis, siguin reinvertides en la mateixa cooperativa per tirar endavant el projecte. El fet que hi ha un compromís real per les energies renovables i l'energia verda. No tenim, i recordo una xerrada que ens vam trobar amb en Pep també de cooperatives de consum que ens plantejaven per què no començàvem fent una comercialitzadora convencional, no vendre energia verda i posar-nos amb el tema dels certificats de garantia d'origen, però és que la natura de Som Energia és promocionar o generar aquesta demanda d'energia verda. Per tant, no tenim una filial d'energia bruta i un producte que sigui certificat verd, sinó que tota l'energia que generem és certificada verda. Tant és així que aquest final, el mes de març també, és quan acaba anualment la Comissió Nacional de l'Energia etiqueta les comercialitzadores en funció de la seva proporció d'energies renovables en la seva línia de negoci. I Som Energia, en el seu objectiu, ha aconseguit ser etiquetada classe A, no? És a dir, que l'esforç del primer any s'ha vist reflexat amb la categoria que volíem, 100% renovable. D'acord? Actualment estem funcionant com a comercialitzadora. El que cal destacar també és que des de l'inici hem volgut oferir l'electricitat verda certificada al mateix preu que la tarifa TUR que normalment tenim a casa, perquè també ens hem focalitzat inicialment en el sector domèstic, que era el que no tenia l'oferta d'energia verda, i principalment aquesta proposta de sortir al mateix preu venia lligada a voler, primerament, que qualsevol persona no fos per un motiu econòmic que no vingués a Som Energia, sinó que qualsevol persona mínimament conscienciada no fos un sobrecost l'excusa o l'impediment per fer el salt, i també per no incentivar potser aquesta idea que s'ha extès i que constantment intenten vendre, que és que l'energia verda és més cara que l'energia convencional. D'acord? Aleshores, el propòsit que hem tingut sempre és sortir a un preu similar a la tarifa TUR, que el que representa finalment és que al cap de l'any paguem gairebé igual que si estiguéssim a Endesa tarifa TUR que estarà amb Som Energia, però, això sí, havent decidit canviar de quina és la teva comercialitzadora. D'acord. Aquí us volia mostrar una miqueta l'evolució que hem tingut des de l'inici de la comercialització. Com veieu, la part vermella és els contractes actius. Hi ha un procés des que algú sol·licita fer el canvi a Som Energia fins que se li activa el contracte i que Som Energia pugui facturar l'electricitat. I com veieu, a finals de març, em sembla que era així, perquè això era per l'assemblea de març, doncs estàvem vora de les 1.000 sol·licituds o superàvem les 1.000 sol·licituds. Ara realment estem en una tasca d'automatització d'aquesta tramitació per intentar també reduir aquesta diferència que pot haver-hi entre contractes actius o activats i sol·licituds, sobretot també amb la idea que crec que en Dirk també ha volgut mostrar, que és que finalment també considerem que els socis i socis que estan amb Som Energia hi són no només perquè oferim energia verda, sinó també perquè es dona un servei adequat, una resposta adequada i finalment estan contents d'estar amb Som Energia. Aleshores, en aquest esforç és en el que ara també ens trobem, que ens està obligant a ser cada dia més eficients i treballar millor. Com a resum de l'any passat, això també ho vam mostrar en l'assemblea, com a volum d'energia que vam estar comercialitzant durant el 2011 eren 33 megawatts hora. Era l'inici, vam començar a l'agost amb unes primeres proves i a partir de l'octubre va començar a afegir-se gent, però les previsions que tenim per aquest any 2012 les superen amb escreix. Calculem que al cap de l'any haurem comercialitzat 4.000 megawatts hora. Com veieu, jo crec que és un increment rellevant i important i demostra l'interès de tanta gent a poder fer aquest salt, que és el que fins ara semblava que no era possible. Entrem doncs en la part de projectes. Crec que una de les forces que també té Som Energia és el fet que com a col·lectiu, com a comunitat, podem escollir i podem impulsar projectes renovables, però a més també hi podem posar com els volem impulsar, amb quins criteris volem que aquests projectes es realitzin.
Evidentment, les paraules són molt maques, després és molt difícil d'aplicar i de consensuar, però realment aquí està la força. No? Justament des del mes de juny es van definir uns criteris bàsics que són amb els que treballem actualment per definir si un projecte s'ajusta a la voluntat de la cooperativa, com podria posar per exemple que projectes fotovoltaics ara per ara no es plantegen sobre sòl, sinó només es plantegen sobre coberta d'edificis, o les plantes de biogàs, doncs no, si són a partir de cultius energètics, doncs tampoc ara estan en situació de poder ser estudiades. Tot i que entenem que tots els criteris poden ser revisables i han de ser revisables, perquè les circumstàncies poden canviar i si volem treballar cap al model 100% renovable, doncs haurem d'estar sempre fent una autoreflexió. Principalment podríem marcar aquestes prioritats per fer els projectes, però en definitiva el que comentar-vos que, com us deia, fa un mes i mig ja hem posat en marxa la primera instal·lació de Som Energia, instal·lació que vindrà finançada per les inversions dels socis i sòcies i per tant ja estem generant energia verda. Aquesta instal·lació es preveu que anualment generi el consum equivalent de 40 famílies mitjana i per nosaltres és una fita, no? El primer projecte de Som Energia. Ara estem en estudi amb altres projectes fotovoltaics sobre coberta industrial, sobre coberta municipal, perquè el primer sí que és una coberta de nau industrial. Encara estem aprofitant projectes que estaven amb el decret anterior, amb el règim anterior. Són projectes que tenen prima per venda d'electricitat. Hem d'aprofitar aquest moment perquè en pocs mesos aquests projectes acabaran realitzant-se i haurem de veure com fer nous projectes. Per això també estem fent un gran esforç en poder estudiar bé, veure si són viables i si es poden tirar endavant perquè no es perdi l'oportunitat de tirar endavant projectes renovables. Aleshores tenim aquests projectes fotovoltaics i també estem estudiant una planta de biogàs al Segrià a partir de purins d'una granja de porcs i de residus d'indústria agroalimentària que estem mirant aviam si també la podem impulsar des de Som Energia. I la col·laboració, no entrarem en viure l'era del cel perquè després en Pep en parlarà, però sí que també per la part d'eòlica el projecte de viure l'era del cel ha sigut un element que Som Energia s'hi ha afegit i vol donar-hi suport. Tot això ens porta que tenim una previsió d'inversió en aquests moments, o podria ser d'uns 3,5 milions d'euros properament. Ara jo parlo de milions d'euros com si tota la vida hagués parlat de milions d'euros. I ho dic així, sense adonar-me'n del pes que tenen. No? El que passa que això també demostra, crec que és aquesta força del col·lectiu. Jo, evidentment, no em podia ni plantejar fer una inversió que s'acostés al milió d'euros, ni molt menys. No? Però clar, està en una experiència on la força de la comunitat o del col·lectiu permet fer aquestes inversions, és el que també ha demostrat EcoPower. No? En l'any 2011, 18 milions d'euros en projectes. Aquí hi ha una força impressionant, que és la que nosaltres intentem replicar aquí. El dir, col·lectivament podem fer aquesta força per canviar les coses. Una altra cosa és si ens tremolen les cames o no per comprometre'ns a tants milions, però uns li tremolen més i uns altres menys, i això fa que les coses avancin. Finalment, aquests 3,5 milions d'euros el que volem és que vinguin dels socis i sòcies, que tinguin una alternativa d'inversió, que puguin escollir que en lloc de tenir els diners en un compte o en un estalvi concret, que puguin destinar-los a Som Energia sabent que aquests diners invertits a Som Energia es destinen a aquests projectes renovables. D'acord? Aleshores, ara fa una setmana hem iniciat aquest inici d'aportacions voluntàries al capital social que tenen un interès com veieu, del 3,5, i també hem aprovat una fórmula que és els títols participatius a 10 anys. El nostre esforç sempre ha estat recalcar que aquesta inversió l'hem d'entendre com una inversió a mitjà i llarg termini, el que no desitgem és que la gent pensi en posar els estalvis que potser d'aquí o preveu haver d'utilitzar en breu, sinó que ho vegi com un
un espai d'estalvi a mitjà termini, i també un dels objectius que tenim és el fet és important els 3,5 milions que parlàvem, però tant o més important és quanta gent participa d'aquesta inversió. No és el mateix 100 persones posant 10.000 euros que 1.000 persones posant 100 euros, no? O 1.000 euros. Per tant, estem fent l'esforç també, o volem fer èmfasi en que, per exemple, per les aportacions al capital social hi ha una inversió mínima que són 100 euros i una màxima que són 25.000. Per tant, molts perfils de persones poden fer aquesta acció de dir, escolta'm, jo inverteixo en renovables, em puc sentir en part productor, em puc sentir que part dels meus diners serveixen per impulsar projectes. D'acord? Aleshores, en breu, en funció de com evolucioni els projectes que tenim en estudi, doncs potser utilitzarem també l'altra eina de captació d'inversió, que és els títols participatius a 10 anys, que tenen una mica més d'interès. He posat aquesta dada perquè per nosaltres també és un orgull que una mica més d'una setmana des que vam comunicar als socis i sòcies la possibilitat de posar estalvis a la cooperativa, doncs hem captat més de 220.000 euros. I també ho dic així com si 220.000 euros també fossin de cada dia, però és un ritme interessant. Ara, si féssim la mitjana, són 70 persones que han fet l'aportació, surt una mitjana d'una mica més de 3.000 euros per persona, però no calculem que sigui aquesta la mitjana d'inversió pels socis. Jo crec que encara no han entrat aquestes petites aportacions que comentava abans i calculàvem, no sé si Jesús em corregiràs, uns 1.000-1.200 euros de mitjana per soci, no? Com a inversió mitjana que podíem fer a Som Energia. I principalment això, és així com es troba Som Energia en aquest punt. Després d'un any d'estar treballant, crec que hem arribat a certes fites importants, com és el fet de ser comercialitzadora, tenir els primers projectes en cartera i un en funcionament i obrir aquesta via d'estalvi. Per tant, sens dubte queda moltíssima feina i més veient exemples d'èxit com EcoPower, en què hi ha molta altra feina a fer, no només centrar-nos en aquests dos aspectes, però jo el que us animo és, evidentment, que tants de vosaltres que cregueu i vulgueu un canvi de model energètic, doncs us penseu d'adherir-vos a Som Energia, de fer-vos socis, de gaudir dels serveis que ofereix. A través de la pàgina web també el que intentem és fer-ho tot molt fàcil i que la pàgina web sigui l'eina de tramitació i d'ús, i per tant a través de la pàgina web un es pot fer soci, a través de la pàgina web un pot sol·licitar el canvi del contracte de la llum i també pot sol·licitar fer uns estalvis. Penseu que tots aquests serveis els destinem o estan destinats únicament a socis i sòcies de Som Energia. Per tant, imprescindible és primer ser soci de la cooperativa per augmentar aquesta massa social. I res més, valorar el fet de la participació voluntària de socis i sòcies a través de les comissions de treball i dels grups locals de treball. Els grups locals el que estan servint són eines de participació de persones d'un municipi, d'una regió que volen difondre Som Energia. Justament demà i aquest cap de setmana tenim una trobada per acabar o per seguir treballant amb els grups locals, però crec que és una de les forces també que Som Energia ha de reforçar per consolidar el projecte. I res més, actualment més de 2.400 i espero que demà, si us hi sumeu tots, més de 2.500, d'acord? Vinga, merci.